infantil d'Aixàtiva 1984, xiqueta Sònia Martí Barberà, acompanyat per l'il·lustríssim senyor alcalde president de l'excelentíssim Ajuntament d'Aixàtiva, don Miguel Alagús Adrià. Seguidament, farà la seva entrada en la sala les dames de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil d'Aixàtiva 1984, xiquetes Maria Sofia Cerdà Francesc, acompanyat per el vicepresident primer de la Junta Local Fallera, don Antonio Cerdà Puertas. I xiqueta Noelia Barberà Molinches, acompanyat per el vicepresident segon, don José Sánchez Cardona. Farà la seva entrada la xiqueta Maria de las Nieves Díaz, acompanyat per el president de la Junta Local Fallera, don Joaquín Esplugues Pastor. Acte seguit, farà la seva entrada en la sala la xiqueta Verónica Díaz Lloret, acompanyat per el secretari de la Junta Local Fallera, don Blas Albiar Saez, i la xiqueta Maria del Mar Marchirán Talarcón, acompanyat per el delegat de la Falla República Argentina ante la Junta Local Fallera, don Antonio Navarro Ramírez. En este moment, la Fallera Major Infantil d'Aixàtiva 1984, xiqueta Sònia Martí Barberà, imposa la banda com a Fallera Major Infantil d'Aixàtiva 1985 a la xiqueta Maria de las Nieves Díaz. Ara, el senyor alcalde li farà entrega a la Fallera Major Infantil d'Aixàtiva 1985 de l'anell en el que l'obsequia l'excel·lentíssim Ajuntament d'esta ciutat. Queda proclamada Fallera Major Infantil la xiqueta Maria de les Neus Díaz i Díaz. I el senyor president col·loca el primer estandard d'or creat per esta Junta Local Fallera
al il·lustríssim senyor alcalde don Miguel Calabuig Adrià. Igualment, a la Fallera Major Infantil d'Aixàtiva 1984, xiqueta Sònia Martí Barberà. A la dama de la Fallera Major Infantil, xiqueta Maria Sofia Cerdà Francés. El nostre president us dirigís la paraula a tots vostès. Bona nit a tot el món, d'inicis de l'autoritat, fallers, públic en general. Avui la primera vegada que un president de la Junta Local Fallera parla en la presentació de les falleres majors infantils. El motiu d'avui és donar-li una despedida a Sònia. Sònia, fa un any, en este mateix puesto va ser nombrar fallera major de 1984. En un any ha patit tots els records, ha estat present en tots els actes culturals que s'han fet, en postulacions i allà on s'ha demanat la teva presència. Tu has sigut durant un any no la fallera major de nosaltres, sinó la reina de tots els xiquets i totes les xiquetes d'Aixàtiva. I ser la reina de tota Aixàtiva és un honor molt gran que no podràs oblidar mai en la vida. Jo vull que sempre te'n recordes del teu reinat. Has sigut reina d'un any, perquè les lleis estan així, però no per això deixaràs de ser mai fallera major d'Aixàtiva. Perquè veuràs que en el llibre d'història que tu estàs estudiant hi ha reines de fa 200, 300, 400 anys i encara que han deixat de viure sempre continuen sent les reines. I tu seràs sempre reina. I la il·lusió més gran de tots els falleros és que avui eres joveneta, però plegarà un moment que te faràs major. Tindràs nòvios, casaràs, tindràs fills, tindràs nets. I quan s'acosten les festes de les falles i els teus nets te parlen de falles, tu diràs, molt orgullosa, no em digueu res de falles, que l'abuela sap prou, perquè l'abuela fa molts anys que va ser fallera major de la millor terra que hi ha en el món. Bona nit. Vull donar les gràcies en primer lloc al senyor alcalde i a la Junta Local Fallera per haver-me nomenat Fallera Major Infantil d'Aixàtiva 1984 i per haver fet que aquest any fora el més bonico de ma vida. També a les comissions falleres i al poble d'Aixàtiva perquè m'han demostrat la seva amabilitat i el seu carinyo. Igualment, i de forma molt especial, a les meues dames d'honor, que m'han acompanyat fins al final del meu reinat. No vull plorar en la meva despedida oficial, perquè en realitat, per a mi, no és una despedida. M'han quedat recuerdos inolvidables. Com inolvidables són les paraules que fa un any me dedicava don Joaquín Esplugues i que diuen: quan sigues major, els diràs als teus fills i als teus nets: jo vaig ser fallera major de la millor terra que n'hi ha en el món. I a tu, Maribel, no tinc més que desitjar-te que tingues un reinat tan feliç com el meu. Visca les falles! I ara, com a despedida, el senyor president de la Junta Local Fallera li fa una entrega d'un remei de flors. Igualment, a les dames de la seva cort d'honor. I demanem un gran aplaus carinyós com a despedida a la Fallera Major Infantil
1984 i a les seues dames. I ara la Fallera Major Infantil imposa la banda la xiqueta Maria del Mar Marchirant Alarcón com a dama de la seva guarda d'honor. Bueno, antes de proseguir el acte, voldria demanar un últim aplaus a la Fallera Major Infantil de 1984 i a les seues dames de la Cor d'Honor que estan presidint aquest acte des de la Ferradura. I per al senyor president se l'és imposat l'estandard d'or a la xiqueta Verònica i xiqueta Maria del Mar. Una volta concluïda la cerimònia d'imposar les bandes a les seues dames, la Fallera Major Infantil d'Aixàtiva 1985 va recibir la pleitesia de totes les falleres majors infantils de les falles d'Aixàtiva. Bonet Lloret, acompanyat per el seu president infantil, Josep Israel Cabezas Morell. Fallera Major Infantil de la Falla Verge del Carme, xiqueta Yolanda Pérez Duque, acompanyat per el seu president infantil, Juan David Pérez Duque.
Fallera Mayor Infantil de la Falla Tetuán, xiqueta Elena Desiré de la Orden Rodríguez, acompanyada. Fallera Mayor Infantil de la Falla Gregorio Molina Padre Claret, xiqueta Sandra Fernández López, acompanyada per el seu president infantil, Octavio Sala Baldoví. Fallera Mayor Infantil de la Falla del Mercat, xiqueta Maria Teresa Tudela Julve, acompanyada per el seu president infantil, Arturo Beiber. Fallera Mayor Infantil de la Falla República Argentina, xiqueta Eva Esplugues Serra, acompanyada. Marineus, tenia desig de que te quedares soles per a dir-te que desig de que sigues llum, llum sempre, llum de la infància, llum teua, tota teua, llum de dia, llum d'alegria, llum plena, llum nova, llum de foc i llum de nit, perquè eres llum, llum alta, llum de vida, llum de sol, llum de lluna, llum de festa. Llum eres i un desig sona en l'aire, i seràs llum molts dies, mesos, anys, sempre. Hi ha sempre llum, llum.
il·lustríssim senyor alcalde, falleres, fallers, poble de Xàtiva, bona nit a tots. Sense dubte, molts de vostès estaran preguntant-se ara què és el que fa un xic tan jove com jo ací dalt de l'escenari per actuar de mantenidor en el solemne i tradicional acte de presentació de la fallera major infantil de la ciutat de Xàtiva. En primer lloc, si em permetixes, Marineus, voldria dir que la meva presència ací respon a dues consideracions ben diferents. I la primera és ben notòria. En un acte d'exaltació de la joventut de Xàtiva, en un escenari tan esclata de tendresa, una persona carregadeta d'anys trencaria un poc la conjunció escènica. Dic això perquè amb la meva joventut sempre relativa espero saber integrar-me adequadament entre la jovenalla que em rodeja. Agrair des d'ací este reconeixement i apropament dels fallers de Xàtiva cap a la premsa. No crec que m'enganye quan pense que la relació entre els mitjans informatius i la festa del foc atravessa una etapa de reconsideració i de retrobament. El Txell i Jaume d'Aragó, udes que patiren l'ambició i la codícia del poder. Em preguntaràs per què i jo no sabré el que contestar-te. I baixarem, i en la baixada passarem per l'ermita de Sant Josep i la de Sant Feliu. A l'ermita de Sant Josep m'ensenyaràs la creu renacentista, esbelta columna esculpida en dolça pedra de la qual jo quedaré assombrat. Allí potser em preguntaràs si el mateix artista que esculpí la creu utilitzà la virtuositat de les seues mans també per a la guerra, tal com fan ara alguns científics. I jo no sabré el que contestaré. Si saquejant la muntanya arribarem a la catedral visigòtica de Sant Feliu, allí encontraràs que abans de visigòtic el temple era romà. I la teva curiositat et farà dir que si és que hi ha un Déu només, per què lluitaven els nostres avantpassats per déus diferents? I jo no sabré contestar-te. I baixarem encara més, i entrarem al poble, i si el pareix, ho farem pel carrer de les Antes, pel costat dels Juzgats, arribarem fins a la plaça de Tetuán. Allí veurem el monument de record dels Maulets. Encontraràs la seva gesta heroica per a preguntar-me si la defensa de les llibertats d'un poble pot conduir a la brutal vengança de Felip V. Jo no sabré respondre. De la plaça de Tetuán ens dirigirem al carrer Montcada. Allí anirem admirant la oculositat dels palaus del Diego, el de Montortal, el de Bellvís, la casa de Tàrrega, el monestir de les Clarisses. M'ensenyaràs els blasons senyorials. Abans ens agrada l'aventura. Perquè què seria dels fallers sense eixa reunió setmanal al casal? Què seria de nosaltres sense la broma, sense la discussió vehement, sense la conversació improvisada? La veritat és que no sabrien el que fer sense el cacauet de regaeta amb casalleta o sense la partideta de grup. Què faríem sense la torradeta de botifarres, la paella de diumenges o el arròs caldoser de sempre? I què seria de les dones si no es deixaren eixir totes eixes nits, si per a ells és un descans que ens n'anem unes hores a la casa i ens deixem tranquil·les, sense drama. Què seria de les dones si no sabien que la seva filla serà una alfarera? I si està la fallera així ja no es compte res. Acte seguit, se procedirà a la imposició dels distintius d'or i d'argent que han sigut otorgats per la Junta Central Fallera de València als xiquets que per els seus treballs a les falles se ho han merescut i cuya presència requerim a continuació. Distintiu d'or als
xiquet Sergio Tormo Barberà, de la Falla Espanyoleto. Distintiu d'or al xiquet Marcos Monroig Cerdà, de la Falla Espanyoleto. Distintiu d'argent a la xiqueta Maria Rendón Garrido, de la Falla Selgas Planes de Tobar. Distintiu d'argent al xiquet Emilio Bolich Escobar. Distintiu d'argent a la xiqueta Eva Maria. Distintiu d'argent a la xiqueta Mónica Martínez Rubio, de la Falla Ferroviària. Distintiu d'argent a la xiqueta Rocío Pérez Sánchez. Distintiu d'argent al xiquet Vicente Guerrero Monzó, de la Falla Gregorio Monzó. Distintiu d'argent a Rafael Tortosa García, de la Falla Juan Ramón Jiménez. Distintiu d'argent a Bernat.
que tienes que dar. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Di que sí que es muy fácil el vals. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Son 3 vueltas que tienes que dar. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Di que sí que es muy fácil el vals. Son 3 vueltas que tienes que dar. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Di que sí que es muy fácil el vals. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Son 3 vueltas que tienes que dar. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Di que sí que es muy fácil el vals. Muy bien. Sabemos.
entre los paisanos y los militares. Me salen a diario novios familiares. Como monigotes vienen tras de mí, y a todos los hago que bailen así. Cata, cata, pum, candela, arza para arriba, ponle chinela, cata, pum, como los muñecos en el ping pong. Hay un viejo loco que lo traigo frito, y para que baile tiro delitos. Y aunque se resiste sin querer saltar, lo hace muy contento si me oye cantar. Cata, pum, candela, alza para arriba, ponle chinela, cata, pum, como los muñecos en el ping-pong. Hay un señorito de esos calaveras, de esos que se pintan lunares y ojeras, que al verme en la calle sin consejo más, siempre dice: ay nena, que hace días gastar. Cata, pum, candela, alza para arriba, ponle chinela, cata, pum, ay, como los muñecos en el ping-pong.
el peor castigo que me imponga Dios.